Quin balanç fa de l'any 2021 a Santa Margarida i els Monjos? Jo penso que s'ha caracteritzat per la vacunació. Si el 2020 va ser l'any de l'emergència sanitària, on el Covid doncs, ens va trasbalsar a tots i totes d'una manera doncs, molt sobtada i totalment desconeguda i incerta, doncs el 2021 ha estat l'any doncs, de la reactivació i sobretot de la vacunació, perquè gràcies a la vacunació hem pogut dur a terme aquesta represa de les activitats amb una mínima normalitat que coneixíem fins ara. La reobertura d'activitats ha estat cabdal als municipis? Però que realment aquest 2021, bé, la presencialitat amb les activitats ja no només culturals, sinó a l'escola mateix o bé a les feines, no? Que el teletreball doncs, mica en mica s'ha anat deixant enrere i podem propiciar doncs, aquesta presencialitat o a l'hora d'obrir els equipaments municipals, els serveis municipals, no? D'atenció a ciutadania, que bueno, a través de cita prèvia doncs, en molts casos s'està duent a terme i bueno, això ens està permetent continuar endavant, que és el que hem de fer, no? I conviure amb aquesta situació de pandèmia que, bueno, que intentant no emmalaltir, i per això doncs, la vacuna ha estat la paraula, per mi, la paraula estrella d'aquest 2021. Com ens ha canviat la vida la Covid-19? La vida del municipi bueno, i en general, no? Jo crec que a nivell dels municipis ens ha canviat molt perquè ens ha fet repensar moltes maneres de fer i sobretot de trobar oportunitats d'aquelles incerteses i d'aquells greuges que hem viscut, no? Per tant, doncs, n'hem après moltíssim, perquè jo recordo molt bé aquell primer dia de tancament, suposo que molts de nosaltres no se'ns oblidarà aquella data del mes de març del 2020, perquè no ho havíem viscut mai, no? I tots els que vam estar al capdavant d'un municipi, havent de gestionar, d'organitzar els serveis municipals i l'atenció doncs, a la ciutadania des de les competències que tenim com a municipis, doncs vam tenir una responsabilitat molt gran per poder doncs, fer front a aquesta incertesa, no? Sobretot donar aquestes respostes al que els nostres veïns i veïnes necessitaven en aquell moment i era doncs, els ajuts directes bueno, simplement doncs, de poder anar a la farmàcia a buscar els medicaments o acompanyar-los telefònicament perquè no se sentin sols si estaven confinats i aïllats de la resta de la seva família. Quins són els reptes del 2022 a Santa Margarida i els Monjos? Doncs bé, és continuar amb els projectes que tenim a nivell municipal per tirar endavant i sobretot anar reactivant doncs, tota l'activitat per poder-la posar en nivells que teníem prepandèmia i inclús millorar-los, perquè hem de ser conscients que els anys anteriors a la pandèmia tampoc econòmicament, per exemple, no eren dels més favorables que hi havia, però bueno, estem veient com mica en mica la reactivació econòmica que es preveu que es pugui anar duent a terme doncs, en termes, per exemple, d'ocupació o de millora en la formació o sobretot els habitatges o sobretot amb joves. No? El que ens preocupa moltíssim és l'atenció als joves en tots els seus aspectes de forma integral, sobretot el tema mental, que s'ha vist com s'ha agreujat moltíssim durant aquests mesos de pandèmia. Doncs, bueno, totes aquestes mancances a nivell doncs, psicològic que hi havia segurament prepandèmia que s'han posat encara més de manifest en aquests mesos. No?